si voleu que recomani un llibre per aquest Sant Jordi, jo us recomanaria el llibre Fauna Fantàstica de Fluvià de l'editorial Calígraf. El vaig escriure fa un temps i crec que en aquest temps difícil de crua realitat va bé de tant en tant jugar amb la fantasia, mirar la fantasia, llegir la fantasia. Penso que és un llibre que agradarà. És un llibre de nens des de 7 anys fins a 100. I a més, un llibre tan ben editat perquè l'editorial Calígraf sempre fa les coses bé, fa uns llibres sempre magnífics que són unes petites joies. Aquest llibre no sols és un llibre per llegir, sinó que també és un llibre per mirar, perquè està dibuixat pel Dani Torrent. Dani Torrent és un magnífic dibuixant i que ha il·lustrat aquest llibre. Aquest llibre que parla d'animals que tal vegada existeixen. Potser no us heu trobat mai. Llegiu-lo. Crec que us encantarà.